Si pensem en les primeres concepcions en la història de que tenim notícies sobre els planetes i Mart en particular, hem de fixar-nos en Mesopotàmia. El planeta Mart a Mesopotàmia és l'estrella de Nergal, igual que el món grec és l'estrella d'Ares i pels romans és Mart. Nergal significa en el panteó mesopotami la guerra, la violència, la pestilència, la mort, aspectes en general més negatius que el Mart romà. Aquests aspectes tan negatius tenen a veure, a diferència de les altres associacions de planetes amb déus, amb el que es pot observar del planeta Mart. Ja als textos més antics, Mart destaca per ser observat com un planeta vermell. I això es diu, i el color vermell remet òbviament a la sang, a la violència, a la guerra, a la mort. A l'Egipte faraònic, igual que amb les altres grans cultures mediterrànies antigues, els planetes s'associen a déus. Això no és universal. Per exemple, a la Xina antiga no era així. D'aquesta manera, els tres planetes exteriors, Saturn, Júpiter i Mart, s'associen tots a un sol déu, Horus, déu del cel en forma de falcó, que ja de per si a la cultura egípcia pren molts aspectes diferents, com passa amb molts dels seus déus. Mart, en particular, s'anomena Hor-em-Akhet, que vol dir Horus a l'horitzó. S'entén el sol a l'horitzó. En el cas de Mart, sembla que Hor-em-Akhet tenia un culte diferenciat com a divinitat fora del planeta. Era honorat en forma d'esfinx que mira cap a l'horitzó. En canvi, per exemple, Saturn era anomenat Horus toro del cel i Júpiter Horus de les dues terres. Epítets que no trobem testimoniats a cap altre lloc que com a nom de planetes. És raonable pensar que aquests noms deriven en realitat també de Mesopotàmia, si bé la correspondència no és un a un com en el cas de Grècia. Poc abans de la conquesta romana de Grècia, tenim les primeres mostres de transmissió de la cultura d'endevinació astral fora de Mesopotàmia, des de Mesopotàmia. I les trobem en un escenari molt concret, precisament l'Egipte hel·lenístic. Hi ha una diferència fonamental, però, i és que, com ja es veu en els textos babilònics del final del primer mil·lenni, ja no es tracta del futur del poble que volem esbrinar, sinó del futur de l'individu. I aquí neix l'astrologia tal com la coneixem avui en dia. Ares era important a la mitologia grega, però potser no és tan conegut el fet que no era
objecte d'un culte, com ho podia ser Mart a Roma. Llavors ens trobem en la situació en què el planeta Mart, que corresponia a un déu important en el panteó babilònic, es trasllada per diverses raons a un déu que a Grècia no juga exactament el mateix paper, no? L'astrònom Claudi Ptolemeu ens explica que hi havia un altre nom grec per a Mart, que era Hèracles, o sigui que la història podria haver anat diferent. Hèracles era un heroi de la masculinitat i de la força viril, però no de la guerra. I segurament per això es va imposar Ares, per les seves qualitats clarament negatives. A Roma resulta que ja teníem la correspondència feta. Ares era Mart. I per tant ens trobem amb un altre gir. Mart, a diferència d'Ares, era un déu estimat a la cultura romana i venerat, era el pare de Ròmul i Rem. I, a més, déu patró de l'exèrcit, una institució cabdal en el món romà. És per això, segurament, que Mart, en l'astrologia escrita en grec a l'època romana, té unes qualitats que no només són negatives. També et pot indicar una carrera militar exitosa. De tant en tant apareix la idea que Lovecraft es va inspirar en la mitologia babilònica, per exemple, en les històries mitològiques dels combats dels déus entre generacions de déus del poema Enuma Elish, per configurar el seu univers. Tanmateix, sembla que aquesta opinió deriva d'un llibre que es va escriure al voltant dels anys 70 i que va aparèixer com a anònim i que era un tractat de màgia, el que s'anomena un grimoire. El títol era Necronomicon de Simon, un del Simon, que en la introducció intentava relacionar alguns dels déus i dels éssers de les mitologies de Lovecraft amb el que ja se sabia del cert de les cultures mesopotàmiques. Si som acurats històricament, hem de dir que a l'època de Lovecraft tot just s'acabaven de publicar les primeres traduccions a l'anglès d'aquests poemes èpics mesopotàmics i aquestes històries havien penetrat poc a la cultura popular i fins i tot si Lovecraft tenia un interès en el món acadèmic, és difícil de dir si el van influenciar o no. El cert és que, mirant les històries i els noms dels seus éssers, trobem clares reminiscències de déus grecs, com Hypnos o Hydra, i de déus egipcis, però no es veuen clares influències de Mesopotàmia. Ara bé, si considerem aquest llibre de màgia dels anys 70 com formant part de l'univers Lovecraft, sí que podem dir que la cultura mesopotàmica clarament va influir Lovecraft i de fet tampoc no estaríem tan lluny de la realitat si considerem que Lovecraft no era només ell, sinó que el seu món es va estendre amb el que potser anacrònicament podem anomenar fandom, no? Els escriptors que van readaptar, ampliar, reescriure les seves històries.